Bé, bon dia, moltes gràcies per haver vingut en aquesta roda de premsa en la qual anem a valorar la mobilització massiva que ahir es va portar a terme per demanar, per exigir el desmantellament dels peatges al nostre país. Va ser una mobilització ciutadana on hi van participar milers de persones. Va ser una mobilització, per tant, massiva de la qual, des de Solidaritat Catalana per la Independència, ens en felicitem. Felicitem el coratge de la ciutadania que, amb una amenaça de multes il·legals per part de l'empresa Abertis i del govern de la Generalitat, van decidir posar el coratge, posar la valentia al servei del país, al servei de Catalunya, al servei de la justícia, al servei d'acabar d'una vegada per totes amb els peatges al nostre país i amb milers vam sortir al carrer per exigir la fi dels peatges. És el que demostra que hi ha un poble en moviment. És el que demostra que hi ha una Catalunya valenta. És el que demostra que, superposant-nos a la por, a la intimidació, hi ha un país que vol tirar endavant, hi ha un país que vol la llibertat, hi ha un país amb dignitat que no es deixa atemorir absolutament per ningú. És a dir, tenim els requisits imprescindibles per assolir la llibertat del nostre poble. El coratge, la valentia i la capacitat de generar una resposta política quan intenten els poders fàctics, els de sempre, els espanyolistes, la quinta columna, que ens atemorim davant d'aquestes accions que l'únic que pretenen és posar les pedres per assolir, per conquerir la nostra llibertat. En aquest sentit, vam ser milers de catalans. Abertis xifra amb 2.500 les persones que no van pagar fins a les 2 de la tarda. El que és veritablement sorprenent és que aquesta mateixa empresa no hagi donat les xifres finals del dia. És a dir, i les de les 9 del vespre, i les de les 10, i les de les 11, fins a les 12 de la nit hi havia retencions, col·lapses a peatges com per exemple el de la Roca. No ha hagut cap més xifra oficial. Per tant, el que demanem a aquesta empresa i també als mitjans de comunicació és que es facin públiques les xifres que almenys dona aquesta empresa, però al finalitzar el dia, no una xifra de les 2 de la tarda, que evidentment tothom sap que està minusvalorada, que és falsa, que van ser molts milers de persones més que a les 2 de la tarda ja havien passat per aquests peatges sense pagar, que no pas els 2.500 que diu l'empresa Abertis, però volem les xifres del final del dia, perquè avui s'ha donat per bona una xifra que es va publicar a les 2 de la tarda i que responia a les xifres de les 2 de la tarda. És evident que no ens creiem aquesta xifra, però en qualsevol cas s'ha assolit l'èxit que ens proposàvem tots els impulsors, tots els col·lectius, organitzacions, entitats que ens havíem sumat a la protesta, i era que milers de catalans es mobilitzessin per dir prou als peatges. Val a dir, en tot cas, que la campanya encara va tenir més èxit a les autopistes de Madrid i Extremadura, on va haver-hi un 100% de seguiment. És a dir, allà ningú va pagar, com ja és habitual, cosa que demostra fins a quin punt encara aquesta campanya pot arribar a tenir més seguiment en d'altres indrets. El segon aspecte que volíem destacar és el fet, per nosaltres important, de fer inviable aquesta gran mobilització, ha fet inviable la tramitació de cap multa il·legal per part de l'empresa Abertis. En primer lloc, perquè estaria tractant-se d'una tramitació absolutament aleatòria. És a dir, quines matrícules van apuntar? A quins peatges es van apuntar aquestes matrícules? Sabem que va haver-hi barreres obertes a Mollet i a Girona Sud, per exemple. Sabem que el peatge de Vilassar, on jo hi era present, cotxe sí, cotxe no, el anaven deixant passar, l'altre li apuntaven una matrícula, és a dir, va ser una pràctica absolutament aleatòria que, evidentment, fa inviable que a uns se'ls vulgui apuntar una matrícula i tramitar una multa i als altres no. D'altra banda, amb quin rigor es va fer això? Allà hi havia trossets de paper on els treballadors de l'empresa Abertis anaven apuntant matrícules, amb blocs de notes, en el revers d'algunes enganxines, jo fins i tot havia vist com apuntaven algunes multes quan se'ls acabaven els paperets. Bé, si això és suficient com per començar a tramitar multes davant dels Mossos d'Esquadra, estaríem davant d'un escàndol absolutament majúscul. Tercera qüestió, qui conduïa? Una matrícula no és una persona. Qui conduïa aquell vehicle? Òbviament, qualsevol propietari d'un vehicle el pot deixar a un tercer sense cap tipus de problema ni impediment. Per tant, evidentment, és inviable la identificació de la persona que conduïa aquest vehicle. I quart,
perquè són il·legals, i ho tornem a dir. Aquestes multes que es pretenen són absolutament il·legals perquè no hi ha cap fonament jurídic que així la suporti. I de fet la mateixa empresa ho reconeixia i s'ha fet pública aquí en seu parlamentària, en una reunió amb grups parlamentaris, a la qual nosaltres, per cert, no hi vam ser convidats, una reunió amb grups parlamentaris on es reconeixia que no hi havia base jurídica per poder interposar aquestes multes. Tot plegat ha estat un gran bluff, tot plegat ha estat una gran operació d'intentar generar por, d'intentar generar intimidació en la ciutadania per fer fracassar aquest 1 de maig. És a dir, el fracàs que han patit aquesta empresa Abertis i el govern de CiU és doble. Per una banda, perquè el seu objectiu no s'ha complert, el d'infringir por a la ciutadania, i en segon lloc, perquè evidentment ha estat un èxit aclaparador el fet que milers i milers i milers de cotxes s'hagin sumat a aquesta iniciativa. Evidentment, això no es pot aturar aquí, hem de continuar. Ja ho vam dir des de Solidaritat Catalana per la Independència, que continuaríem donant un suport en aquest moviment, que ens posàvem al costat de la gent per poder fer tot el possible perquè aquest moviment tingui èxit i d'una vegada per totes aconseguim acabar amb els peatges al nostre país. I és per això que ens sumem de forma entusiasta amb tots els recursos humans que disposem, amb tota l'energia que puguem posar al servei d'aquesta causa, en el segon No Vull Pagar popular que es celebrarà el 20 de maig. En dues franges horàries, a les 12 del migdia i a les 6 de la tarda. És a dir, aquest 20 de maig hi haurà dues convocatòries, a les 12 del migdia i a les 6 de la tarda, perquè d'aquesta manera tots els conductors que així ho vulguin, tots els vehicles que així ho vulguin, es puguin sumar a aquesta protesta del No Vull Pagar de forma col·lectiva, acompanyats per tots nosaltres. I es farà a tots els peatges. Ja no seleccionem una sèrie de peatges del país, sinó que aquesta vegada es fa a tots els peatges de Catalunya i el País Valencià i també al túnel de Sóller. D'aquesta manera podem abastar completament una mobilització de caire nacional. És per tant doncs, que d'aquí al 20 de maig el que farem és organitzar tots els nostres adherits, simpatitzants, perquè donin suport i participin de forma massiva en aquest segon No Vull Pagar popular, que ha de suposar encara posar-hi molta més pressió, encara posar-hi molta més il·lusió, molta més empenta, perquè l'objectiu de la campanya, que és finalment el desmantellament dels peatges amortitzats al nostre país, acabi reeixint. I en quart lloc volíem fer pública doncs, la proposta política que en aquests moments estem preparant des de Solidaritat Catalana per la Independència i que presentarem en aquest grup de treball dels peatges a Catalunya que s'ha de reunir el dia 14. Nosaltres estem preparant la proposta que presentarem en aquest grup de treball que consisteix en el desmantellament dels peatges de Catalunya que ja estan amortitzats. És a dir, en el desmantellament de tots els peatges de Catalunya perquè tots ja estan amortitzats. Aquesta serà la proposta que presentarem en aquest grup de treball. Ja no serveix començar una altra vegada a fer estudis, ja no serveix una altra vegada començar a presentar propostes, mocions, comissions, és a dir, tot el que s'ha fet durant molts anys i que no ha servit absolutament de res. El que hem de presentar és una proposta pel desmantellament dels peatges i que el govern de la Generalitat s'assegui amb la companyia Abertis, li presenti una proposta, un pla de desmantellament de peatges, li digui que ja estan amortitzats, que els catalans i les catalanes ja els hem pagat desenes de vegades i que es dediqui a fer negoci en d'altres territoris del món, que es dediqui a fer negoci amb altres infraestructures en les quals encara no hagi amortitzat el cost inicial de construcció. Cosa lògica, normal, però en el cas de Catalunya, on ja s'han amortitzat aquestes infraestructures desenes de vegades, ha de procedir al seu desmantellament. Bé, aquests eren els quatre missatges que volíem avui traslladar en clau de valoració molt satisfactòria de la mobilització que hi va haver-hi i a l'espera doncs, de com es aniran posicionant els diferents actors polítics, socials, en aquests propers dies. Gràcies. Si tenen alguna pregunta... Bé, el que hauria de fer el govern de la Generalitat és presentar a la companyia un pla pel desmantellament dels peatges, directament. És a dir, peatges amortitzats,
peatges desmuntats. És que no oblidem que estem parlant de vies públiques. És a dir, les autopistes al nostre país són vies públiques sobre terreny públic en règim de concessió administrativa. Règim de concessió administrativa per pagar el cost de construcció de la infraestructura. És a dir, una vegada s'ha pagat el cost de construcció de la infraestructura i fins i tot un cert benefici raonable, 4-5% sobre el cost de la infraestructura, aquesta infraestructura ha de ser pública, ha de ser de lliure pas. Per contra, a Catalunya aquestes infraestructures s'han pagat desenes de vegades. És a dir, el cost original d'una infraestructura que va costar 10 milions d'euros acaba recaptant algunes d'elles fins a 1.000 milions d'euros, és a dir, 100 vegades més el seu cost de construcció. Això és un enriquiment abusiu, això és un enriquiment que ha permès a l'empresa Abertis els peatges que han pagat els catalans durant totes aquestes dècades, que s'ha d'acabar d'una vegada per totes. És a dir, estem davant d'una injustícia en majúscules. El que ha de fer el govern és presentar un pla pel desmantellament dels peatges amortitzats, és a dir, un pla pel desmantellament de tots els peatges de Catalunya que ja estan sobradament amortitzats. I això és el que nosaltres presentarem en aquest grup de treball per avaluar la situació dels peatges a Catalunya. Per altra banda, a mi m'agradaria si em pogués fer una valoració, diputat, perquè ahir en diversos peatges, jo personalment m'hi vaig trobar, així com altres companys de la premsa, que moltíssims dels conductors mostraven la seva por a fer el no vull pagar per les amenaces de multes que han estat insistentment explicant els mitjans, sobretot a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. M'agradaria si vostès demanaran algun tipus d'explicació, donat que és una televisió pública i que és una ràdio pública i que s'han dedicat a esperonar les esperances d'una suposada legalitat i que els Mossos mateix van reconèixer que això no podia ser a peu mateix de peatge, com jo em vaig ser testimoni. M'agradaria si vostès prendran en consideració això, demanaran algun tipus d'explicació a la comissió, ja sé que vostès no tenen representants, però si intentaran a través d'algun representant de l'altre subgrup que forma part del grup mix, de poder demanar explicacions sobre aquesta, diem, poca rigorositat de la legalitat vigent. Sí, el que farem és preguntes parlamentàries, atès que no tenim representació encara en aquesta comissió, a final d'any la tindrem, perquè ens toca per torn tenir representació en aquesta corporació, en aquesta comissió de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. La veritat és que ha estat bastant escandalós el tractament que han fet alguns mitjans de comunicació d'aquesta qüestió. Entre altres coses perquè la pròpia autoritat sempre ho ha posat en dubte o ho ha negat directament. En els dies previs a aquest anunci, el mateix Servei Català de Trànsit, quan se'l preguntava per part de Ciutadans o per part de mitjans de comunicació, responia que efectivament no tenien la capacitat, la possibilitat de interposar cap multa per no pagar peatge perquè no formava part del Codi de Circulació. I molts mitjans de comunicació se'n van fer ressò de dir, fons del Servei Català de Trànsit efectivament confirmen que no es pot interposar cap multa perquè no es vulnera el Codi de Circulació. El mateix conseller d'Interior, el senyor Felip Puig, quan el van entrevistar als matins de TV3, es va limitar a dir que s'hauria d'estudiar els casos si l'empresa Abertis traslladava a la Conselleria d'Interior la tramitació d'aquestes multes. És a dir, ni tan sols va voler posar la mà al foc per aquesta qüestió. La mateixa empresa Abertis, en els cartellets que ha posat en les guixetes de cobrament dels peatges, diu el fet de no pagar un peatge podria constituir una infracció. És a dir, sempre en condicional, sempre agafat amb pinces. I malgrat això, hi ha mitjans de comunicació que s'han dedicat a seguir amb aquesta estratègia de la por que tant li ha interessat a l'empresa Abertis i al propi govern per tal d'intimidar, per tal de limitar l'efectivitat de la mobilització del 1 de maig. Resulta sorprenent també que hi ha molts mitjans de comunicació on han començat a aparèixer falques publicitàries de l'empresa Abertis, que francament no sé què tenen a publicitar perquè, si no m'equivoco, tenen règim de monopoli
a les autopistes del nostre país. És a dir, que qui vol agafar l'autopista només la pot agafar per Abertis. Per tant, no sé exactament què tenen a publicitar. A partir d'aquí, doncs, és evident que nosaltres farem preguntes sobre el perquè d'aquest tractament informatiu, sobre el perquè només s'ha donat veu a una de les parts en aquesta qüestió, perquè no s'ha permès advocats, experts també, que estaven desacreditant aquesta possibilitat d'interposar multes i que estaven explicant que aquesta famosa senyal de trànsit l'únic que diu és que s'ha d'aturar el vehicle en el peatge, però en cap cas es refereix al pagament. Per què han seguit dient que, per exemple, passar l'artefacte aquell que tenen instal·lat lluminós allà a l'empresa Abertis en vermell significava saltar-se un semàfor, quan això no és cert, quan allò no és un semàfor, que allà no ha, que no, allà no l'ha instal·lat cap autoritat pública? És a dir, hi ha hagut, evidentment, una campanya de pressió, una campanya d'intimidació, de voler introduir la por a la ciutadania. Però s'han trobat amb un poble diferent, probablement, al que ells van conèixer durant el règim franquista. S'han trobat amb un poble valent, s'han trobat amb un poble que ja no té por, amb un poble on les noves generacions de catalans i de catalanes cada vegada estan més disposats a tirar endavant malgrat la por o la intimidació que alguns li volen interposar. En qualsevol cas, ja veieu com el moviment continua endavant. A mi em recorda una miqueta tot això també quan vam estar treballant amb totes les consultes sobre la independència. Recordeu aquells dies previs a la primera consulta a Arenys de Munt, com també es va intentar amb la por i amb la intimidació evitar la participació. Recordeu la fiscalia, recordeu l'advocat de l'Estat, actualment conseller de Justícia al govern de la Generalitat, Fernández Bozal, com a través de sentències judicials intentaven aturar aquella consulta. Recordeu la Falange Espanyola cridant a mobilitzar-se, a ocupar els carrers d'Arenys de Munt per impedir aquella mobilització. No se'n van sortir, es van trobar amb la mateixa resposta, multitudinària, massiva, vam omplir les urnes de vots i llavors el moviment ja va ser imparable. Recordeu que el dia després d'Arenys de Munt ja tothom es va oblidar de la suposada il·legalitat de la consulta sobre la independència i el 13 de desembre es va poder celebrar amb tota normalitat i el mateix estat va dir que bé, que ara ja no pensava posar més pals a les rodes. Ens trobem exactament en una situació semblant. Ara ja hem passat el primer escull, l'escull més important. A partir d'ara anem cap a un 20 de maig amb tota la força, amb tota l'energia, perquè encara sigui molt més exitós. Molt bé, doncs, si no hi ha més preguntes, moltes gràcies i fins la propera.